Benvingudes i benvinguts, moltes gràcies per ser aquesta nit aquí a la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot. La por es col·loca en posició tibada i sentinella per donar-li la raó. Miro amb les mans al meu davant. M'he oblidat de mil immens en els meus dits, creuant fronteres de pell i terra. Delit pausat en pinzellades tras a tras. Suaus em llisquen galtes avall. Tanco els ulls i assaboreixo instants màgics sota la cortina d'aigua. Despertant records, traspues l'inabastable en un esbós, com eteri sense cos. Roba el silenci, l'anar i venir d'un pensament. Temps de silenci, cercar de quietud, un ésser conscient. Sincerament no vaig entendre res. M'he mal acostumat a viure en el desordre. Puc trobar refugi per dir-te la raó que penso enmig de totes les coses que veuré per la finestra. Creu-me, m'està costant però em vull obrir, trepitjar ferm sobre les cendres. D'aquell d'abans pots comprovar, només queden les restes. La vida no és passat ni futur. La vida és cada segon que respirem, cada instant que gastem pel que pot passar demà. Entres i te'n vas en intervals de soledat. Entres i te'n vas il·luminant diví i humà. En ruta per la vida, els núvols negres tapant el sol. Tinc prou bagatge per no espantar-me dels llamps ni dels trons i anar més lluny. S'ha acabat la lluita, camino vers l'amor, agraït de ser part de l'univers. Finalment, no hi ha mai un final i tot continuarà pel seu camí.